tenemos miedo. We are not afraid. Somos muchos millones de personas las que rechazamos la violencia y defendemos la convivencia en Manchester y en Nairobi, en París y en Bagdad, en Bruselas y en Nueva York, en Berlín y en Kabul. Sentim protegits pels nostres cossos i forces de seguretat i confortats i també orgullosos de la ràpida resposta dels equips d'emergència, bombers i personal mèdic i hospitalari, serveis socials, treballadores i treballadors públics, que ha permès que es puguin salvar vides arriscant en molts casos la pròpia. Aquí, aquí està Barcelona, que no, que no!